Molt bé, molt bona vesprada a tots, benvinguts un any més a esta taula redona, una taula redona més que esperada, la veritat, per tota la gent que ens agrada, i més que ens agrada en torna a botxos les falles. Un any més, la Federació de Falles Especial i els seus artistes ens donen l'oportunitat de veure les maquetes dels projectes que es plantaran el proper mes de març a les falles de 2011. Aquestes taules redones, i concretament esta taula, ens dona l'oportunitat de parlar, de xerrar, de canviar impressions amb els protagonistes indiscutibles de les falles com són els seus creadors, els seus artistes i els seus equips. Una taula redona on verdaderament els protagonistes són ells i jo espero i desitge de tot cor això, escoltar-los a ells, no? Que és el motiu pel qual estem tots així, i a les diferents preguntes i qüestions que vosaltres també vulgueu preguntar. Tota una vida, un projecte. Tota una vida esperar poder... Fallar Plaça del Pilar. Tota una vida esperar poder estar en especial i poder continuar i treballant. Entonces, el que per a mi particularment ha supost estar fent el que m'agrada i gaudir d'això tots els dies és el que vull plantejar en la meva falla respecte de cada una de les personetes que anem per el món. En el momentet en què m'aguardé, en el momentet que anem al col·le, en el momentet que anem a l'institut, que ens casem i que tornem a cuidar la vella des que acabem de néixer. He volgut fer un recorregut sense plantejaments ideològics massa profunds, perquè voldria fer una falla molt simple per a tots. Una falla popular, perquè tota la gent la considera i us veguera reflectit en qualsevol moment tant del remat, del centre com de les escenes. Sí, bueno, pues, com ja heu vist, és tot un tema tot alrededor d'una granja, ¿no? en la que apareixerà tot un tema entre cometes polític i volem diverses escenes, volem un galliner en el qual representat el Canal 9, podem veure també, un corral de borregos en la que estan representades totes les falles de la federació, tot un poquet a base de lo que és tot el tema. Una falla dedicada a les males arts perquè és el guió que incorpora esta escena, no? Per dir-ho d'una manera, no? És una composició de dues persones que estan actuant i que l'han dedicat a les males arts. Les males arts perquè durant el llarg de la vida l'home sempre inventa coses per aconseguir sempre el seu objectiu oscur, no? Aunque tenga que pasar per damunt d'altres persones al preu que fuera, no? Entonces, així ho representa una miqueta la protagonista, que era Mata Hari, que era una espia que en els seus països orientals encantava pues, a la seva presa, no? Entonces, com a rematada tindrem un àguila, ¿no? Que és com si va a la flecha, ¿no? Va a la flecha de la seva presa i està enfocant-se per la presa. I crec que pot ser un projecte interessant. Està molt pensat també per el tipus de plaça que tenim, que és molt complicat, molt gran, i esperem que resulti el millor possible. I que volem estar una tan emblemàtica per a tots els veïns de Campanar com un servidor. Bueno, pues la falleta de Maporta d'Evolution i vull fer una revisió a un passat molt present de la tecnologia, de com era abans a com està evolucionant des d'un punt de vista perquè n'hi ha molts d'ara que no han vist mai una televisió en blanc i negre, no han vist un cinematògrafo i vull jugar amb això. Vull que sigui una falla molt visual i molt didàctica perquè els nanos puguen dependre com era la tecnologia abans. Molt bé, i respecte als altres projectes infantils perquè guai disfrutar persones en les falles grans sinó també és infantil. Bueno, jo és el primer any que estic en especial i jo crec que tots els meus companys que tenen un treball que sempre tot el que he plantat sempre m'ha agradat. Enguany sé segur que me va tornar a agradar tot i jo penso fer un treball que els acabaré perquè és el primer any i ja estarem de moment amb les valoracions que els treballs con los que estoy leyendo son treballs magníficos. En un principio puede parecer un tanto bélica, pero nada que ver con eso. Es todo lo contrario, tiene como lema un guiño a paz, que no es lo que pone en el cartelito que se han comido la U, lo de un guiño, aunque la maqueta de la silla y eso, pero bueno, la verdad que tiene su
Y bueno, deciros que la idea nace a partir de haber leído en un artículo que en el acta fundacional de las Naciones Unidas después de la Segunda Guerra Mundial, ellos decían que ya que las guerras empiezan a crearse en la mente de los hombres, en la mente de los hombres también hay que empezar a instaurar los baluartes de la paz. Y nada mejor que hacerlo desde pequeños. Entonces me parece una buena idea y bueno, espero que os guste y nada más.